Nosaltres vam ser la primera empresa que vam creure en el projecte de 4 Years From Now el 2013. Be Startup acabava de néixer quan 4 Years From Now va venir a veure'ns, o les persones que impulsaven 4 Years From Now van venir a veure'ns amb un PowerPoint buscant suport per desenvolupar el que avui és aquest enorme aparador de la innovació i nosaltres vam creure molt en que això era una gran oportunitat, sobretot per les startups catalanes i espanyoles. Vam donar-li suport des del primer dia, o sigui que vam ser la primera empresa que va creure en el projecte i hem estat main partner en tots aquests anys. Diria que Persona Activa ha format part del 4 Years From Now des del primer moment. Persona Activa no només ha donat suport al Mobile World Congress i al 4 Years From Now, sinó que a més participa activament dels continguts, portant empreses. Aquí tenim més de 25 empreses que venen amb nosaltres i part de l'ecosistema, o gran part de l'ecosistema de Barcelona Activa, està present no només al 4 Years From Now, sinó també al Mobile World Congress. És a dir, jo diria que més que un valor afegit, nosaltres som part del 4 Years From Now. Pues para BBVA Spark, estar en 4 Years From Now es estar en el lugar donde están naciendo las próximas scale-ups de Europa. Al final del día, nosotros somos un banco que acompaña a las compañías innovadoras de alto crecimiento y les proporcionamos tanto financiación como también banca para su día a día. Nosaltres venim com a BCC iFactory, que és un motor, un servei a disposició de startups que fan intel·ligència artificial perquè puguin accedir a coneixement expert i, a més, a la nostra capacitat de computació perquè puguin desenvolupar projectes, entrenar models d'intel·ligència artificial que després seran solucions que portaran a mercat. La Mobile World Congress és un event internacional que ens permet estar presents en un entorn en què estem competint a nivell internacional. Aquest event ens permet poder fer reunions i contactar amb aquesta gent amb la que col·laborem habitualment amb la resta de parts del món. La SAIE també està vinculat amb el sector financer. Tenim la nostra pròpia xarxa de Business Angels, que la van crear fa més de 15 anys, i el que feien és que llavors no hi havia molts Business Angels a Espanya i el que van començar és a formar alumni perquè fossin inversors en startups. Nosaltres portem 7 anys venint amb un stand al pavelló 8, al pavelló de la innovació del 4 Years From Now, per 2 motius principalment. Per un costat, connectar startups, innovació, amb les nostres corporates, amb una sèrie de tours que fem, i connectar tot l'ecosistema. Startups i inversors deixant el nostre espai a aquelles startups del Deloitte Technology Fast 50, que són les startups que més creixen en l'últim any. I les tenim aquí allotjades. El que fem és apropar la innovació a totes les corporates, que la gent connecti amb aquest ecosistema. Aquest és el primer any que l'ICF té un stand al 4 Years From Now i el que fem és una connexió entre l'emprenedoria privada i el sector públic com a finançadors. El nostre factor diferencial és que en un sector on hi ha tanta innovació, tant de talent, tanta tecnologia, el que fem és una connexió entre el sector privat i el sector públic. Jo destacaria 3 aspectes. Primer, la flexibilitat. Tenim diferents fons de finançament que estan molt segmentats per diferents tipus de sector, d'estat de maduració, de companyies, etc. Un segon, que som un actor que el que fem és complementar el sector privat. I com a tercer punt destacable, el que diria és que som un actor que el que vol és que el territori creixi. I per tant el que volem és que les companyies catalanes que neixin aquí es puguin desenvolupar tecnològicament i no només neixin aquí, sinó que després puguin continuar a Catalunya i per tant fer que el sector pugui créixer a Catalunya. El valor afegit que té tot aquest ecosistema es produeix amb la interacció dels agents. Ja siguin startups, ja siguin scale-ups, ja siguin inversors, de tot tipus. Per tant, tots aquests agents en aquest escenari fem que es trobin, que xerrin d'allò que els interessa, d'allò que els preocupa, i d'aquesta manera nosaltres anem aprenent i intentem ajudar-los en la mesura del possible. Todas las entidades financieras jugamos un papel muy importante en el ecosistema
pero si algo nos diferencia es que somos capaces de acompañar a las startups en todo su crecimiento, desde que están en fases muy iniciales hasta que salen a bolsa en Nueva York o en un mercado extranjero, ¿no? Entonces yo creo que esa es la principal diferencia y fortaleza que tenemos.